Hola amics i amigues, aquesta és la meva amiga Marwa Ceroni. I aquest és Mohamed Ahad Jardoni. Avui us parlarem de la conversa. Què? No sé, m'he oblidat. Quina era la pregunta? Què és saber escoltar? Saber el què? Escoltar. Sí, m'ha passat. Una vegada estava a l'escola i el professor em va dir que anés a la sala de guàrdia. I jo vaig pensar que estava castigat. I quan li he preguntat per què em castigues, em va dir que només volia que li portés a l'escombra. I vaig posar vermell. Avui el professor de geografia estava explicant un tema i no sé què havia dit, però després ha dit la paraula excedent i nosaltres hem empezat a riure i ell no sabia per què rèiem i li va dir perquè has dit la paraula accident i ens ha dit no, jo no he dit accident, he dit excedent i excedent no és el mateix que accident. Excedent és, per exemple, quan te sobra alguna cosa la pots intercanviar amb una altra persona i accident és, per exemple, quan t'atropella un cotxe. Estava al parc amb el meu amic i em va preguntar que si sortiré al parc i jo li he dit que no sé, pot ser que no. I quan l'he vist la cara li he tornat a preguntar què és el que m'havia preguntat i resulta que em preguntava si fa estona havia sortit al parc. No m'agrada parlar amb la gent que sigui molt sèria i que només parla i ja està. No m'agrada parlar amb gent que diga coses que no m'interessen. Per exemple, la gent que no li agrada fer bromes i si la dius coses rient se les creu i no li agrada fer res. M'agrada parlar amb persones que diuen coses que m'interessen, que responga al que jo pregunto i que juga al que jo jugo. Escoltar. Preguntar. I si no entenc alguna cosa, lo pregunto. Veure com parla i la cara que fa. I estic atenta al que passa mentre parla. I ara tu. Tens la paraula.